ที่จะใช้เครื่องลดระยะมาแต่ละตัวว่าสัสมาเลยส่งเงินยาตัวชิบิจูSeño, no sé si hay un poco. Un día menos, un día menos. Això és el més important. Bueno, jo m'heu dit a les 6 i jo he arribat a les 6 i 5. Bueno, doncs, quan puc. Gràcies a tots els que esteu aquí. Heu vingut a un indret que és espectacular, això és espectacular. És un espai aquest del Design Hub de Barcelona, un edifici impressionant que acull el Museu del Disseny, que acull el FAT, el Barcelona Centre de Disseny, la Biblioteca del Clot Josep Benet. Jo crec que és un edifici que, com deia en Jaume, doncs es pot dir que està en ple funcionament. La ciutat són les persones, és viure, és disfrutar dels espais, de l'espai públic. En moments de crisi com aquesta, doncs hi ha cops que passen coses insòlites. I la gent, hi ha gent que governa, que es creu que en aquests moments doncs és el moment de que la inversió en cultura deixa de ser una inversió prioritària. O hi ha gent que es creu que encara va més enllà, que es creu que es pot aprofitar de la cultura i diu, els hi pujaré l'IVA. El 21%. I no se n'adonen que fan una cosa molt greu. Afecten un dels nuclis més importants de progrés social que té una ciutat, un país, que és la cultura, però és que, a més, afecten un sector econòmic molt important. La cultura com a eina fonamental d'avançar com a motor estratègic de la nostra acció de govern. L'aposta cultural de la ciutat de Barcelona l'hem de pactar entre tots. El món cultural és un lloc d'emprenedors. Jo sempre dic el mateix. Els que creguin en aquesta aposta, sisplau que em votin. Els que no creguin en aquesta aposta, doncs mala sort. Escolta'm, hi ha d'haver gent per tot en aquest país, no? Però nosaltres, inclús les diferències, no les farem des de l'insult. La indignació és bona per les coses socials. Però la indignació bona per les coses socials, com s'arregla? Treballant. Treballant, fent feina, creient que perquè hi hagi benestar social, el que s'ha de fer és crear activitat econòmica. I l'activitat econòmica no sempre és l'activitat dels mercats. No sempre és l'activitat dels mercats. El tercer sector és activitat econòmica. La cultura és activitat econòmica. I crec que ens ho hem de creure tots, ho hem d'explicar tots i així farem un salt endavant. Moltes gràcies a tots.